Hola família! Aquest any us vull recomanar un joc de sobretaula de la Casa Cairo. És un joc molt atractiu i que fomenta la concentració, vocabulari, ortografia. És ideal per jugar de 2 a 4 jugadors i a partir de 7 anys. Jo us l'animo a que el conegueu perquè és molt atractiu visualment, als nens se'ls crida molt l'atenció perquè utilitza uns colors molt vistosos i després sobretot que queda superben recollit i es pot transportar molt fàcilment. És un joc ràpid, fàcil, pots crear moltes paraules i treballes molt, com us he dit abans, l'ortografia. Us animo a que el conegueu i deixeu de banda les pantalles per una estona i fomenteu el joc familiar o bé amb amics. Us agradarà.